Bona tarda. Benvinguts i benvingudes tothom. Crec que ens coneixem tots, però igualment em presentaré. Soc la Maria i porto la Secretaria de Política Municipal d'Esquerra a l'Ametlla. Ens trobem aquest vespre presentant el llibre escrit per l'Oriol Junqueras des de la presó de Lledoners i per la Marta Rovira des de l'exili a Ginebra. Cal dir que és un moment important, però al mateix temps un moment delicat, on hem de tenir clar cap on caminem. És un trajecte aquest el que hem de fer que ens ha de dur lluny i que l'hem de fer amb pas decidit i no de fallir. Perquè de vegades trobem entrebancs. Creiem que els polítics o els nostres representants potser no ens estan responent com caldria, volem certes respostes i tenim dubtes. Però en canvi, si tenim clar cap on anem, hem de tirar endavant en aquest camí. Aleshores, què és el que ens guia? Què és el que ens mou? Jo vull parlar una mica dels valors. Ens mou un ideal i un model de societat que sigui capaç d'articular-se segons uns valors republicans, uns valors, els de l'humanisme, els del progrés, i en aquest camí, finalment, en la recerca de la felicitat, de tots els individus convivint en una societat justa. I això s'hauria d'articular a l'entorn dels principis, aquells que ens sonen i que sovint es diuen de manera genèrica, però que de vegades no parem a pensar què signifiquen, aquells principis de llibertat, igualtat i fraternitat, que es van dir en la Revolució del 1789 i que després han servit com a referent o com a marc ideològic. Seria important que aquests principis es poguessin plasmar en una legislació, en unes lleis? Bueno, suposem que sí, no? Suposem, pensem que sí. Aquests són els principis teòrics del republicanisme i, per tant, els hem de tenir present. Parlem d'aquests conceptes que estan plantejats l'un al costat de l'altre. És a dir, un sense l'altre no té sentit, estan col·locats en el mateix ordre i un sense l'altre no pot tirar endavant. Parlem d'aquests conceptes. Què signifiquen? La llibertat ens parla d'individus que es puguin desenvolupar, que puguin decidir el seu present i el seu futur. A la llibertat de reunió pública, per exemple, també. La igualtat es refereix al tracte igualitari davant la llei, és a dir, a la igualtat de drets davant la llei. Això en aquest moment potser pensarem, sincerament, no sé si posar-me a riure o a plorar, perquè és clar, és molt greu el moment i tot el que està passant. Però és evident, i crec que estarem d'acord tots, que això ara mateix i en molts moments altres moments a la història no s'ha garantit. Però hem de tendir a la garantia d'aquests principis. Hem dit llibertat, hem dit igualtat i arribem al que jo sempre dic, l'oblidada fraternitat. Perquè, és clar, es pot legislar sobre la fraternitat? És una pregunta que cal fer-se. És clar, sembla que no, d'entrada, no? La fraternitat. Bueno, hi ha una paraula molt nostra, que a mi m'agrada molt, que és la germanor. És aquest sentiment d'escoltar el veí, d'ajudar l'altre, d'estar pendents els uns dels altres, de fer comunitat, en definitiva. Hi ha qui diu que aquest paper sí que s'ha legislat o sí que està regulat i que el representen els serveis socials, per exemple. No? I sí, el seu paper és molt important, és molt, molt valuós, també. Podríem parlar, per exemple, d'altres entitats o associacions com el Banc dels Aliments o Càritas, d'altres. Però en realitat la fraternitat va més enllà i ens parla d'una societat que vetlla pels altres, pels seus veïns, que se'n preocupa, d'un tipus de comunitat. En realitat aquesta fraternitat seria el fruit d'un espai, d'un entorn, d'una vida social on aquests altres dos valors fossin ben garantits, la igualtat i la llibertat. I és per tot això, seguint aquests valors, que caminem en la recerca d'una societat justa, on els motors siguin aquests principis d'humanisme, de progrés, i en aquest sentit treballem com a secció local d'Esquerra des del més proper, que és el nostre poble. Aquest és el marc general que ens ha de moure, que no podem perdre de vista per tornar a vèncer, com ens diuen l'Oriol i la Marta en el seu llibre. No em vull extendre més, però volia deixar clar aquest concepte dels valors que crec que és molt important tenir clar. Seguidament l'Artur
ens explicarà millor com han plantejat ells aquest camí, l'Artur Baró, una persona treballadora, molt treballadora, implicada, molt implicada, d'aquelles persones que si et diu que t'ajudarà, que farà X cosa, tranquil, que no et deixarà penjat. I amb un gran sentit de l'humor, la qual cosa jo també valoro molt. I és el nostre president de la secció local. Quan vulguis, Artur. Sí? Bona tarda. Em fa molta il·lusió poder estar aquí amb tots vosaltres i presentar aquest acte. De fet, ens dona l'oportunitat per presentar-nos com a secció local d'Esquerra Republicana aquí a l'Ametlla del Vallès. I sé que venim a parlar d'un llibre, però resulta que la base fonamental d'aquest, l'essència del missatge que ens diuen l'Oriol i la Marta, és el motiu que ens va fer créixer com a grup a nosaltres. I és per això que em va de perles per lligar-ho tot. La Marta ja ens parlarà més a fons del llibre, del missatge polític, però jo ho vull portar més al nostre entorn. He dit presentació de la nostra secció local, perquè tot i que molts ens seguiu per les xarxes socials o ens coneixeu de les campanyes municipals que vam guanyar, no hem tingut o no hem sabut explicar-nos què fem des de la part de la secció local del nostre grup, la part que estem fora de govern. Doncs bé, som un grup de persones que molt pocs ens coneixíem abans de formar part d'aquesta militància local i que ens va portar a unir-nos la necessitat interior de participar en les decisions del poble i del país, arremangar-nos i treballar per millorar i canviar coses. Hi ha gent que quan veiem segons quines situacions són injustes o opaques o limiten drets, es detremeix l'entorn, se'ns infla una vena i saltem al camp de joc. Ja ho saben que som més impulsius. Volem deixar de ser espectadors i ens interessa conèixer com funciona el món, el per què i el que es pot fer per millorar-lo. Aquests som nosaltres. Quan aquests sentiments els estem experimentant, diem que tenim el sentit autèntic republicà, que és treballar per la millora general i posar-nos al servei de tothom. Aquest llibre, a les seves 30 primeres pàgines aproximadament, al meu entendre i sense voler ser partidista, és un retrat, una sense valoracions personals, i és una anàlisi molt objectiva del que va ser el 2017, una mica abans de l'octubre, el famós octubre de 2017, amb els seus antecedents de 2012 fins ara. A partir d'aquí, a partir d'aquesta pàgina 30, 30 i pico, l'Oriol i la Marta ens comencen a desgranar punt per punt, pas a pas, tot el que va succeir per veure'n les fortaleses i les debilitats que ens hem anat trobant durant tot aquest procés. En aquest llibre no hi ha retrets, només hi trobareu propostes i es posa a disposició de tot el moviment independentista. I són unes propostes que es poden esmenar. És a dir, es pot millorar el projecte, val? De tal manera que serveixi per posar la independència al servei de tots els ciutadans. Sabem que l'objectiu dels nostres 89 anys d'història com a Esquerra Republicana no ha canviat, que és aconseguir la independència en forma de República Catalana. Aquí ens plantegen un munt de propostes i accions per assolir-ho. I ho fan aprenent del passat, enfortint el present per projectar-nos cap al futur. Aquesta manera de pensar i de fer, que és la que us estic explicant, és la que vam sentir cadascú de nosaltres i ens vam identificar amb els ideals d'Esquerra. Per aconseguir tots aquests canvis hem de treballar, i hem de treballar molt, hem de ser més i hem de ser diversos. Nosaltres treballem des de la secció local com a grup de suport als companys i companyes que van entrar a l'Ajuntament, a liderar el nostre govern municipal. I quan tenen algun dubte, volen opinions immediates i sinceres, parlen amb nosaltres. I nosaltres ens dediquem bàsicament a fer de pont comunicatiu entre la gent del poble, veïnes i veïns, i ells. I l'altra part important de les nostres funcions com a secció local és el seguiment del compliment del nostre programa electoral, que per això ens vàreu votar. En aquest cas, l'Ametlla és més complicat perquè estem governant amb coalició, però intentem que es portin a terme el màxim de propostes que vam fer. I hem d'arribar a acords,
on la unitat estratègica ens permeti assolir els objectius, deixant de banda els populismes i les campanyes de màrqueting. Per això llenço la idea que vol transmetre aquest llibre. Hem de treballar d'una manera transversal i com més siguem millor per assolir els objectius concrets. Hem de trobar un espai de respecte on totes les parts es respectin i es reconeguin. La nostra manera de treballar és republicana, és a dir, desdibuixem l'individualisme per fer valdre la comunitat. En l'àmbit de país, en aquest llibre i Esquerra, per què proposem una república? Doncs perquè creiem que és la millor opció. És la millor fórmula perquè tothom tingui els mateixos drets, les mateixes oportunitats per una educació lliure, una sanitat que cobreixi totes les necessitats que se'n deriven, una igualtat real entre dones i homes, una economia circular més sostenible, un entorn més sa. Aquests són els valors que defensem. En el llibre se'ns explica com l'Estat Major que es va organitzar va ser vital per prendre una direcció única cap a l'objectiu comú, que en aquest cas era el referèndum. Es va entendre que el repte era col·lectiu. Aquesta lliçó apresa és cabdal en les propostes que surten del llibre. Si us hi fixeu, es tracta sempre del mateix. És sumar i treballar per objectius, pas a pas, etapa per etapa i afiançant-nos a cada punt. Hem d'estar organitzats. Aquí a l'Ametlla intentem anar cobrint els projectes inacabats i anar implementant els que portàvem, compartits en els tres programes dels tres partits de govern. Però des de la secció local no estem a la primera línia de decisió ni a la part executiva. Nosaltres ens dediquem a fer l'acció de base, la del dia a dia, la que és parlar amb la gent de les seves necessitats, de les seves inquietuds, per després fer-ho arribar als companys de l'equip de govern d'aquí a l'Ametlla i fins i tot a l'apartat de seu nacional o a la part comarcal, no? Sempre intentant assolir aquest benestar col·lectiu. A part, els d'aquí al poble, ja ho saben els que estan aquí, que ja tenen prou feina amb la seva gestió administrativa del dia a dia. Per això l'empatia és molt important. En el llibre se'n parla de l'empatia, també s'hi fa referència i és un valor que sembla que s'està perdent. I el més evident va ser quan l'Estat, el mateix 3 d'octubre, el Borbó va renegar de bona part de la ciutadania, concretament de més de 2 milions de persones que varen votar a Catalunya. Bé, aquest llibre ens donen les propostes per combatre cadascun d'aquests factors que ens van jugar en contra. I és vital entendre i fer entendre que la república és per tothom i al servei de tothom. Per tant, hem de treballar per aconseguir una massa social més gran que ens acompanyi en aquest projecte. Sabem que és difícil imposar-nos contra l'Estat, però hem de convèncer la meitat mobilitzada en contra que tenim a dintre Catalunya mateix. Aquest és el repte. Com he dit abans, no es tracta de destacar les diferències entre independentistes, sinó que hem d'organitzar-nos transversalment amb un objectiu comú i abatre el contrari, que tenim davant, no al costat. Com més gent, entitats socials, econòmiques, partits polítics, sindicats, etcètera, ens posem a treballar coordinadament, primer per l'autodeterminació i després per la implementació de la república, abans l'aconseguirem. Però cal no tenir pressa i fer-ho ben fet. Nosaltres estem aquí per posar el nostre granet de sorra a l'Ametlla i per Catalunya. I acabo. No sé si us hem fet gaire el cap, però sempre que vulgueu estem a la vostra disposició per fer un cafè pel poble, un passeig, parlar i debatre. És important conèixer que el discurs no sempre és agradable, però sí que ha de ser sincer, honest i realista. Moltes gràcies i salut i república. Moltes gràcies, Artur. Avui ens acompanya, aquest vespre ens acompanya la nostra companya, diputada al Congrés dels Diputats per Esquerra, la Marta Rosique. La Marta és secretària de Política i Cooperació Internacional de les Joventuts Esquerra Republicana. En l'àmbit associatiu sempre ha estat implicada en la lluita independentista, internacionalista i contra el racisme i la xenofòbia.
L'any 2007, en el referèndum que tots vam viure, davant l'organització del referèndum, va ser portaveu d'Universitats per la República, la plataforma que va mobilitzar la comunitat universitària a favor del dret a l'autodeterminació. Bona tarda, Marta, i benvinguda a l'Ametlla del Vallès, quan vulguis. Aquí? Sí, ara. Bona tarda i moltes gràcies per aquesta presentació i gràcies a tots i a totes per ser aquí avui. A mi m'agradaria començar fent autocrítica. I és que fa 3 anys de l'1 d'octubre, aproximadament 3 anys, i és veritat que no ens hem sabut explicar. Per tant, el que fem avui i el que intenta fer aquest llibre de la Marta Rovira i l'Oriol Junqueras és precisament explicar-nos. Intentar-nos explicar de la forma més clara possible. Per tant, el que intentaré jo avui és agafar la nostra estratègia i portar-la al carrer. Portar-la d'una forma que s'entengui perfectament quina és la nostra proposta. Amb quin objectiu? Assolir algun dia la independència dels Països Catalans. Aquest llibre en què centra, sobretot, en com aconseguir la independència de Catalunya. Sent conscients del que hem viscut, sent conscients de quina realitat vivim i sent conscients de què ens falta. Per tant, el que proposa aquest llibre és una proposta constructiva, com ja deia l'Artur, i per tant el que intentarem és fugir de qualsevol retret cap als altres companys, en tot cas fer autocrítica respecte a allò que hem fet malament nosaltres també com a partit. Perquè evidentment tothom s'ha equivocat en algun moment, però també és veritat que hi ha moltes coses que hem fet bé i també cal posar-les sobre la taula. Què hem fet bé? Què vam fer bé durant l'1 d'octubre? D'entrada vam aconseguir el discurs, vam aconseguir guanyar el discurs. La urna era la icona. Què vol dir això? Que per part de l'estat espanyol la imatge que em va quedar van ser les porres. Nosaltres, la urna. Qui defensàvem la urna eren nosaltres. A nivell internacional això va tenir un impacte mediàtic brutal. A nivell de país també. Vam aconseguir que gent que no era independentista, i segur que tots i totes coneixeu algú que no era independentista, que van a votar l'1 d'octubre. No ho tenia previst, però van a votar perquè precisament el relat de la urna va guanyar. Érem els de la democràcia i seguim sent els que defensem la democràcia. Primera victòria. Segona victòria, unitat estratègica. D'això se n'ha parlat molt, sobretot a posterior de l'1 d'octubre. Sembla que anem reivindicant unitat, però a l'hora de la veritat, què vol dir unitat estratègica? Doncs que en aquell moment ens vam plantejar un objectiu comú i una estratègia comuna per arribar a aquell objectiu. L'objectiu era fer possible el referèndum de l'1 d'octubre. És veritat que on no hi va haver-hi tanta unitat va ser en el posterior, però el que és l'1 d'octubre, el referèndum el van fer. Per tant, gran victòria política d'aconseguir fer el referèndum de l'1 d'octubre en base a una unitat estratègica de l'independentisme. Segona qüestió, tercera qüestió, direcció única operativa. Què vol dir això? Doncs que vam aconseguir que diverses entitats que tenien una importància rellevant, com per exemple l'Òmnium i l'ANC, es posessin d'acord conjuntament amb els partits independentistes. Ara mateix és veritat que Òmnium i ANC no estan tampoc en el seu millor moment d'unitat. Doncs això és una de les coses que ens va permetre precisament avançar. L'altra cosa va ser la complicitat entre ciutadania i govern. Nosaltres sempre venim dient des d'Esquerra que quan millor avancem i quan fem passos més grans és quan aconseguim que s'alineïn els moviments del carrer amb el que fem a les institucions. Per què? Perquè un govern no pot actuar si no té gent que el reivindiqui darrere, que li reivindiqui, en aquest cas, l'autodeterminació. Si no hi hagués hagut gent al carrer, hagués sigut molt més difícil que també el govern hagués actuat amb el referèndum. Però és cert que sense que el govern hagués organitzat tota l'organització del referèndum i per tant hagués mogut totes les urnes, hagués fet que les urnes arribessin a Perpinyà i que després arribessin a Catalunya, no haguessin fet possible el referèndum. Per tant, ens necessitàvem a tots dos. Complicitat entre tots dos.
Una altra qüestió. Vam aconseguir un desbordament popular. Què vol dir? Que vam tenir tota la policia, ja us recordeu del vaixell del Piolín, vam tenir tota la policia a Catalunya, però tot i així vam aconseguir que la gent es quedés a dormir en els col·legis electorals i defensés les urnes, malgrat la por que genera la repressió policial. I quan ens vam enterar que estaven entrant a col·legis i que estaven entrant a pagar, també la gent es va mantenir. Perquè primava la defensa del referèndum per sobre de qualsevol qüestió individual. És a dir, la voluntat col·lectiva que estaven comentant abans els dos companys primava per sobre de la voluntat individual. I després vam aconseguir també avançar molt pel que fa a la tecnologia. Va ser un gran canvi, tot el que refereix a tecnologia. Abans d'això, no sabíem ni què era Telegram, ni què era Signal, no? Per aterrar-ho una mica, i de cop ens vam adonar que hi havia una capacitat d'organitzar tot el moviment popular a través de les xarxes, a través d'unes xarxes que no són les comunes, que ens permetien precisament que al final les urnes arribessin als col·legis electorals. Per tant, aquí vam aprendre. Ara bé, també hi ha qüestions a millorar. Què cal millorar? Doncs que és veritat que l'1 d'octubre vam aconseguir mobilitzar-nos, va ser una victòria impressionant el propi 1 d'octubre, i això ho hem de reivindicar. Però és cert que, per una banda, perquè la policia va venir amb porres en els col·legis electorals, i per una altra banda, perquè molts que estaven pel no a la independència van decidir no defensar el referèndum, no vam arribar a un llindar del 50%. Això complicava. Complicava les coses perquè no era només que no hi hagués legitimitat a nivell internacional, sinó que és veritat que això generava conflicte als carrers dels nostres propis municipis. I aquí em sumo a una segona qüestió. Va haver-hi una mobilització del no que no havíem vist mai. No sabíem que la gent que no estava d'acord amb la independència es podria organitzar de la manera que ho va fer després, a posterior de l'1 d'octubre. Això va demostrar que sí que hi havia també una capacitat organitzativa. Evidentment, els carrers els havíem aconseguit fer nostres i això era una gran victòria política, però és cert que hi havia una gent que estava completament en contra del que estàvem fent. Una tercera qüestió és que ens vam adonar que el país anava a dues velocitats diferents. Què vull dir amb això? Doncs que teníem els companys de Girona que ells sols ja haguessin pogut fer la independència, però alhora també és veritat que teníem els companys del Baix Llobregat que tenien molta gent en contra del referèndum de l'1 d'octubre. Per tant, anàvem a dues velocitats completament diferents. Uns ens demanaven que proclaméssim d'una vegada la república i que la féssim efectiva, mentre els altres, amb prou feines, estaven intentant convèncer els seus veïns. Una altra qüestió és que és veritat que vam pecar potser una mica d'innocents amb l'ofensiva de l'Estat. Ens hem adonat que l'Estat ho pot utilitzar tot, absolutament tot, fins i tot l'exèrcit si fa falta. I per tant, cal preparar-nos també davant d'això. Una altra qüestió és la qüestió sindical. Vam fer molt a nivell sindical. Vam aconseguir fer diverses vagues, però és cert que els dos sindicats principals, que són la UGT i Comissions Obreres, a l'hora de la veritat no hi eren. I van ser el 3 d'octubre i perquè els vam estirar tant com vam poder, però no hi eren. No vol dir que la gent afiliada no es mogués, perquè evidentment molta de la seva gent afiliada es va mobilitzar, però les direccions d'aquests dos sindicats se'ns van posar en contra, cosa que complica que puguem fer una vaga amb condicions a nivell laboral. I per últim, a nivell mediàtic també ens va costar, perquè el 80% de l'audiència televisiva a Catalunya és espanyola. I ja sabeu que els mitjans espanyols van vendre un discurs completament contrari al que estava passant. S'ho van inventar absolutament tot el que estava passant. Què ens va passar també? Que no havíem treballat prou, potser, el reconeixement internacional. Feia falta una mica més de feina al respecte. I hi van haver grans ajuntaments com l'Ajuntament de Barcelona que no ens van fer prou costat.
Evidentment, no és fàcil aconseguir tot això, evidentment, i no vull desanimar ningú, però sí que hem de ser conscients d'aquesta realitat. Per què? Per saber què hem de millorar i quina estratègia necessitem ara mateix per fer possible la independència. Perquè tenim clar que la independència és la millor manera d'aconseguir que es respectin els nostres drets socials i polítics. I perquè ho tenim claríssim, i això ho hem tingut sempre clar. I quina proposta fem, per tant, a partir d'això? Quins reptes tenim? D'entrada, quan parlem de ser una majoria inapel·lable, què vol dir això d'eixamplar la base que es diu tant? Eixamplar la base no és res més que assumir que, malauradament, a les eleccions no hem aconseguit el 50% en diverses ocasions i que el que necessitem és demostrar que som més del 50%. És simplement això. Com es fa? Doncs arribant a convèncer a la gent del nostre voltant. I entro en això. Com convencem la gent del nostre voltant? D'entrada, sent un independentisme plural i transversal. Què implica això? Implica que assumim la diversitat del nostre país. Que assumim que podem tenir com a companys de viatges persones que venen de l'Equador. Que podem tenir com a companys de viatges persones que els seus pares són castellanoparlants i, per tant, ha viscut una escolarització en català, però és castellanoparlant. Que assumim que podem estar acompanyats de gent que estigui vivint a un dels barris més rics de Barcelona i alhora gent que estigui vivint en un dels barris més humils de Catalunya. I això hem de ser conscients que hem d'arribar absolutament a tothom, perquè necessitem que tota Catalunya, a poder ser, ens doni suport. I necessitem convèncer-los. I convèncer no és fàcil. Convèncer implica feina. Com ho podem fer? A partir de lluites compartides, el que deia Òmnium tantes vegades. Què vol dir lluites compartides? Vol dir que, evidentment, hem d'estar organitzats a nivell independentista. És molt important que les grans entitats independentistes segueixin mobilitzant-se, que és imprescindible que, no sé quin dia ho feu, però que cada X dia de la setmana es faci un concert o un acte en solidaritat amb els presos polítics. És imprescindible que hi hagi llaços grocs per totes les ciutats i per tots els pobles de Catalunya, però també és imprescindible que estiguem, per exemple, en els sindicats de llogaters, o que estiguem, per exemple, a l'APA, o que estiguem, per exemple, en el moviment feminista o el moviment ecologista. Per què? Perquè tenim, a més, un repte, que és que l'extrema dreta no ens tregui el nostre espai. I l'extrema dreta s'està començant a organitzar, i això ho estem veient arreu de l'estat espanyol, s'està començant a organitzar intentant fer de defensors de les classes treballadores. Què vol dir? Que estan començant a organitzar diferents col·lectius que, per exemple, el que fan és evitar els desnonaments. I aquesta bandera no ens la poden prendre a l'extrema dreta. És la nostra bandera. La bandera per més drets socials i polítics, per aconseguir que tothom tingui una igualtat de condicions davant la llei, que és el que comentàvem al principi, en la introducció també ben feta, aquesta bandera és nostra. I la gent ha de veure que quan passi alguna cosa, els veïns han de veure quan passi alguna cosa que els impedeixi tirar endavant amb els seus drets socials i polítics, qui serem? Som els independentistes, que som els que precisament defensem una Catalunya que sigui la primera en ser defensora dels drets socials, civils i polítics. Diàleg estratègic. Què vol dir això? I aquí és important també recalcar-ho. Que hi confiem amb el govern espanyol? No, zero, no hi confiem. Som perfectament conscients de qui són. De PSOE no hi confiem gens ni mica. Gens, evidentment, han permès que tanquin els nostres companys i companyes a la presó. I de fet, no només això, sinó que un cop ara estaven amb una certa llibertat, i no vull dir-li llibertat, però dintre de tot podien sortir de la presó per anar a treballar, els han fet tornar a tancar. No ens en fiem, perquè ho hem viscut. Però el diàleg sempre ha sigut una bandera de l'independentisme i no del govern espanyol. Per tant, hem de ser nosaltres qui la liderem. Què hem de fer, per tant, si no hi confiem? Obligar-los, condicionar-los, evidenciar-los. Si tenim la capacitat
que la tenim ara mateix en el Congrés dels Diputats, de condicionar el govern espanyol per un tema de nombre d'escons, ho hem d'aconseguir. Hem d'aconseguir pressionar tant com sigui possible. Què ens aporta si aconseguim que tiri endavant? D'entrada, ens aporta que demostrem que hi ha un conflicte polític. Quan hi ha hagut taules de diàleg? Doncs entre Israel i Palestina, que tothom sap que hi ha un conflicte polític allà. Per exemple, aquí, que nosaltres estiguem en una taula amb el govern espanyol vol dir que no és un conflicte intern, que no només és un conflicte intern, que la comunitat internacional s'haurà de mullar, perquè el govern espanyol s'està seient d'igual a igual amb un altre, que som el govern de Catalunya. Per altra banda, què ha implicat? Què ha implicat ara mateix ja? Jo des del Congrés, de fet, m'encarrego de tot allò que sigui la feina a nivell internacional i us aviso ja que com mai hem vist que totes les ambaixades venen a parlar amb nosaltres. Estan més interessades que mai amb el que passa a Catalunya, molt més que l'1 d'octubre, però molt més, immensament més. Per què? Perquè el govern espanyol els hi ha permès. Perquè el govern espanyol els hi ha permès en el moment en què han vist que ens sentaven en una mateixa taula. Per això, única i exclusivament. Què podem aconseguir? Pressionar. Com podem pressionar? Doncs nosaltres el que volem portar és l'amnistia i l'autodeterminació en aquesta taula de diàleg. I ho hem tingut molt clar. Són aquestes dues. No podem avançar si seguim amb aquesta judicialització de la política. Per tant, amnistia i autodeterminació. Com es pressiona? Primer, aconseguint que el govern de Catalunya també s'hi presenti, evidentment, a la taula. Però, en segon lloc, hem de mantenir la mobilització als carrers. És que no avançarà si no aconseguim la mobilització als carrers, perquè cal que hi hagi pressió des dels carrers que s'evidenciï. Que potser d'aquí no en traiem res, i és el més probable de tot. Mira què us dic, nosaltres que hi hem apostat i que hem posat els nostres vots, el més probable és que segurament no en traiem res. Tot i així, que no aconseguim l'amnistia i l'autodeterminació, sí que haurem tret alguna victòria política. Per molt que costi de creure, que és que encara tenim un 30% aproximadament de la ciutadania catalana que no es considera independentista, però que està a favor del dret a l'autodeterminació, que són els mateixos que es consideren republicans, que aquest 30% encara confia en el govern espanyol i que creu que aquesta gent canviarà la forma de fer les coses. Si aconseguim fer veure a tota aquesta gent que el govern espanyol no és el que diu ser, no vol acabar amb la judicialització de la política, potser ens fem canviar d'opinió. A banda també, si aconseguim fer veure que aquests que es diuen progressistes, de progressistes no entenen res. I aquí, malgrat, evidentment, sigui un moment complicat, la situació del coronavirus també és veritat que ens ho permet. Perquè estem veient com davant del coronavirus han tret la seva vena més liberal a l'hora d'afrontar les polítiques d'estat per combatre la crisi econòmica que estem vivint. I ara vindran les retallades. I amb això també hem de ser conscients i hem de ser capaços d'evidenciar qui són aquesta gent. Perquè tothom se n'adoni de qui són aquesta gent. I que tothom arribi en el punt en el qual estem els que ja hem dit que som independentistes. I segueixo. Cal governar i governar bé. I governar bé vol dir ser proper a la gent, vol dir ser capaç de resoldre els problemes de la gent, però vol dir també, per exemple, mantenir les nostres grans banderes. Nosaltres tenim una gran bandera que és l'anticorrupció. Hem tingut des d'Esquerra Republicana sempre molt clara aquesta bandera. Per tant, l'hem de mantenir. Hem de ser els primers que combatem la corrupció i, per tant, l'independentisme hem d'aconseguir que sigui el màxim de transparent possible. Més coses. Necessitem aliances per avançar. Aliances per avançar implica que siguem conscients de amb qui volem mantenir coalicions o amb qui volem mantenir un govern. A la Generalitat de Catalunya nosaltres no tenim intenció de pactar amb el PSC, com es va dient. Clar que no, però si són els primers que han empresonat els nostres companys. Però hi ha una cosa important, que és que el que no podem fer és donar cada 2x3 més poder al PSC. Quan el PSC són la primera alternativa que té l'espanyolisme a Catalunya per governar.
Fer una coalició amb el PSC i la Diputació de Barcelona, els efectes reals que té això és que acaben tenint molts més recursos a les alcaldies en les quals, està el PSC. Per tant, són coses que no podem fer perquè el que estem fent és donar més poder. Qui necessita més poder? Les alcaldies independentistes. Quan hi hagi alcaldes independentistes, aquests són els que tenen la importància i la rellevància i la responsabilitat de fer les coses bé. Per tant, aquí també estic tirant tota la responsabilitat política, però crec que és rellevant i que hem de ser conscients de la responsabilitat que tenim al respecte. Per altra banda, diplomàcia. Hem de millorar molt. Què implica això? Teixir contactes directes amb les comunitats dels països? Ser conscients també que la diplomàcia no es mou per ideologies i que els estats d'entrada no es voldran posicionar sobre el conflicte polític a Catalunya, però sí anar teixint certes sinergies amb els diferents partits polítics d'arreu. I en especial ser conscients també que no es tracta de tenir contactes amb els grans països poderosos només, que també ho necessitem, sinó que es tracta de tenir tants contactes com sigui possible. Perquè per aconseguir la independència, si nosaltres el que volem també és reconeixement internacional, i posem pel cas que el que volem és que la ONU ens reconegui com a estat, el que farà falta per entrar a la ONU és que tant països que tenen poder com països petits ens donin suport. Per tant, es tracta de fer tants contactes com sigui possible i destinar-hi recursos. I acabo amb una qüestió, que és l'amnistia. Què implica l'amnistia? Que abans he vist a l'entrada que estaven recollint firmes, suposo que jo us ho hauran explicat també. L'amnistia implica no demanar perdó. I això és molt important. Nosaltres no hem de demanar perdó per res. Perquè si ara poguéssim fer un altre 1 d'octubre el tornaríem a fer. I tant que el tornaríem a fer. Si ara poguéssim tornar a fer tot allò que vam fer, no tindríem dubtes en què ho faríem. Diferent, evidentment, i per això plantegem ara una nova proposta política constructiva. L'amnistia ha de ser per tothom, tant pels nous companys presos polítics com pels 2.000 represaliats que tenim a Catalunya. Ha de permetre acabar amb aquesta judicialització de la política. I per tant, quina aposta s'està fent, que és important, i per això és interessant l'aposta que es fa amb la recollida de signatures? Pressionar el govern espanyol perquè es mulli. Perquè l'amnistia és un canvi de règim. L'amnistia implica que l'estat espanyol reconegui que s'ha equivocat. I per tant, hem de fer tanta pressió com sigui possible amb això, amb l'amnistia i amb l'autodeterminació. Crec que m'he allargat una mica del que m'havien dit. Però vaja, en tot cas, no sé si està prevista en l'escaleta, però crec que és interessant que si teniu preguntes les feu. La meva intenció era explicar-me tan bé com sigui possible, perquè crec que és això el que hem de fer. Que hem de començar a explicar-nos millor, que hem de parlar amb tanta gent com sigui possible, que la feina no la fem només els responsables polítics que estem en les institucions, la feina l'ha de fer tothom. I es necessita que tothom posi el granet de sorra que pugui posar per tirar endavant amb la independència. Això implica des de fer un cafè amb el teu veí, o fer un cafè amb el teu pare, o organitzar-se en una organització independentista, o organitzar-se en una organització feminista, o poder anar a una manifestació de tant en tant, o poder fer des de la pròpia feina que tingueu l'activitat que sigui possible per aconseguir que hi hagi més gent que acabi convençuda amb el nostre projecte. I es tracta de parlar molt amb tothom i de ser clars. I nosaltres aquí plantegem aquesta proposta. La idea és que també sigueu capaços de comentar-la, que sigueu capaços de fer-vos la vostra i que si teniu alguna esmena ens la feu arribar. Perquè aquest projecte, aquest nou procés independentista que estem fent després de l'1 d'octubre ha de ser tan col·lectiu com sigui possible. I necessitarem a tothom. I no es tracta d'una única direcció que ho tiri endavant. Per molta estima que li tenim i que segur que li tenim tots nosaltres, a la Marta Rovira i l'Oriol Junqueras, ells també ens necessiten. I per tant, es tracta d'assumir la responsabilitat que tenim tots i cadascun de nosaltres en aquest projecte. Moltes gràcies.
Sí. Sí. Moltes gràcies, Marta. Ja que ens has ofert fer una petita roda d'intervencions, jo crec que és interessant. Si hi ha alguna persona que vol adreçar alguna pregunta, algun dubte, doncs endavant. No sé si... Pep, digues. Sí. Quin és el següent pas? Una de les coses que es va pactar en la taula de negociació és que un cop s'hagi arribat a un cert consens, això es posaria a consulta de la gent. Això és un acord molt important si aconseguim que tiri endavant la taula de negociació. Okay. Què vol dir? Que imagina't que arribem que la proposta que ens fa l'Estat, és que no la sabem bé encara la proposta, però que la proposta que ens fa l'Estat és una reforma de l'Estatut. Amb la qual, no sé vosaltres, però almenys jo no hi estic gens d'acord. Què podem fer a partir d'aquí? Com a mínim, que en aquesta consulta es vegi clarament que hi ha una majoria inapel·lable que diu que no, això, perquè no és la voluntat que tenim. Per tant, es tracta de ser capaços de, com a mínim, demostrar quina és la proposta que defensa la nostra gent. I això ho hem de reivindicar tant com sigui possible. I això és el que els fa por. L'altre dia estàvem discutint, i no tenia a veure amb l'independentisme d'entrada, però estàvem discutint al Congrés una proposta de Podemos que feia sobre si havíem de preguntar sobre la monarquia en el CIS. PSOE els va votar en contra. Però és que hi va haver una cosa important aquí, i que potser no m'he explicat prou. Nosaltres, de fet això ho vaig estar gestionant jo mateixa, vam fer una esmena demanant que en el CIS preguntessin sobre la percepció que tenia la gent sobre la possible autodeterminació del seu territori a l'Estat espanyol, als diversos territoris de l'Estat espanyol. Podemos ens va dir que no. Aquesta esmena. Per què? Perquè els hi fa por. Els hi fa por saber la realitat. I per tant, tant com puguem nosaltres apropar-nos a saber i a ensenyar quanta gent el que vol és la independència, millor que millor. I perdona, deixa'm afegir una cosa que no he comentat abans. Hi ha una diferència que tenim nosaltres respecte a alguns companys independentistes, que és que nosaltres sí que defensem el com millor, millor. Per nosaltres no és com pitjor, millor. Però una cosa molt clara. Si ara mateix, mira, jo em vaig presentar a les eleccions de l'abril d'entrada del 2019, sí. I en aquelles eleccions pensam que arribaria a governar el Trifachito. Jo em vaig presentar, i us soc així de sincera, perquè ens pensàvem que ens il·legalitzarien l'organització juvenil. Per això em vaig presentar. La diferència entre que governi l'extrema dreta o que governi el Partit Socialista és enorme. No només per l'impacte directe que té cap a la gent, que evidentment estàs radiant tots els seus drets, sinó també per la pròpia organització del moviment independentista. És que si tenim aquesta gent al davant, oblidem-nos de la nostra organització. Per tant, el com millor, millor és imprescindible, és que és necessari. No podem permetre'ns anar pitjor. Ja estem prou malament ara mateix tenint els companys i companyes a la presó. Necessitem tenir més drets. I això es garanteix tenint una política més constructiva de demostrar a la gent que realment anem a defensar els seus drets en tot moment. En tot moment. El segon pas dels socialistes? De la taula. Doncs l'interessant hagués estat, i això ho vam demanar, que hi hagués una taula de diàleg abans de que inhabilitessin el president Quim Torra. Ah, el següent pas de decisió política? No ho sé. Jo no estic a la taula, tampoc. Vull dir, tant de bo ho sapigués.
Però els socialistes... Sí, perdó. Sí, perdó. Si és aquest el tema, els socialistes no, no diran que sí. Donaran una mica de pa i potser un trosset de formatge. Correcte. Això fa molts anys que està passant. Sí, sí. I a l'època del Pujol, peix al cove. Correcte? I ara estem en una fase encara pitjor que peix al cove, perquè cada cop ens van retallant més i el que dius tu vindrà més retallades. Per acabar, només tinc el sentiment de que tot eixample bases, tot el que sigui parlar, molt bé, d'acord, però si no s'explica exactament un cop puguem arribar a la república, què hi tenim a darrere econòmicament, què hi tenim políticament, cobraré jo la meva jubilació, hi haurà més metges, hi haurà més escoles, hi haurà més subvencions. Val. I amb això... La dependència de la gent gran, hi haurà més residències. Això és el que vol la gent. Si no arribem aquí, per més que eixamplem les bases, llavors tornarà a ser fum com passa. Aquest és el meu pensament i és el que hem de pensar, almenys jo m'ho penso com a persona gran. Si no tenim una solució posteriori, no sé quina és. És un tema econòmic, no n'hi ha cap més. És un tema econòmic. Si això no ho tenim clar, per més que eixamplem bases, per més que fem, tornarem enrere. Ho comparteixo, però afegeixo una altra cosa. Crec que hem anat explicant durant els últims anys que amb la independència aconseguiríem avançar cap a unes millors pensions i el que comentaves. Però crec que com més ho demostrem o com més arribem a la gent és demostrant que estem aconseguint a poc a poc aquestes coses. I evidentment hi ha masses competències que depenen de l'Estat, evidentment. I tenim un problema quan la reforma laboral, per exemple, depèn de l'Estat. Tenim un problema amb això. Però tot i així, amb les competències que tenim, hem de demostrar que fem el millor possible. I això ens falta. Ho estem fent? Sí, però ens falta. Ens falta molt més. I per tant, la millor manera de demostrar-ho és avançant cap aquí. Què vam aconseguir l'altre dia? Que per mi és una victòria política impressionant. La regulació dels preus dels lloguers. Això sabem que és possible que arribi al Tribunal Constitucional. Però és que parteix d'un consens, igual que moltes altres lleis que s'han aprovat i que ens han portat al Tribunal Constitucional. Però això és una manera de demostrar a la gent que realment tenim capacitat o que tenim la necessitat d'avançar cap aquí. I per tant, que en la mesura que puguem i en la mesura que puguem autogovernar-nos, avançarem cap aquí. Per tant, amb fets penso que és millor que amb paraules que també evidentment són necessàries en aquest sentit. Jo comparteixo que és necessari posar-se d'acord. Crec que per començar a posar-se d'acord hi ha dues coses que no ajuden. I sent realistes. Una és que estem gairebé en campanya electoral. I això mai ajuda. Com més lluny et trobes de la campanya electoral, més viable és posar-se d'acord. I això us ho estic dient jo que vinc també de partit, però crec que és important tenir-ho en compte. Que s'allargui tant les eleccions pot generar un problema també en trobar un cert consens. Podríem aconseguir un cert acord precisament començant a plantejar quan volem que hi hagi eleccions perquè no sigui el Suprem qui decideixi quan hi haurà eleccions. I aquí seria un gran pas. La següent qüestió és treure la política de retrets tant com sigui possible. És cert que tothom l'ha utilitzat en algun moment o altre, alguns més que d'altres, però per això mateix estem intentant explicar-nos ara, fer una proposta en positiu, perquè creiem que explicant què han fet els altres que no ens agrada tampoc serveix. I també és veritat que hem de ser conscients de la diversitat de l'independentisme. Hi ha una diversitat evident a nivell ideològic.
parlava jo d'una victòria política, per mi és imprescindible, que és la regulació dels lloguers, i ha costat molt que tot l'independentisme pugui estar-hi d'acord, no? Però, per tant, el que hem de fer en la mesura del possible és arrossegar també l'independentisme cap aquí. I hem fet grans passos també a nivell històric. Que tinguem tot l'independentisme reclamant, per exemple, l'acollida de persones refugiades, això també és un gran canvi, això no hagués passat abans amb Convergència. És veritat que ho hem aconseguit arrossegar, però el que falta són grans consensos estratègics i el que proposem aquí és aquesta proposta. Ara, simplement, demanem també quina és la proposta de la resta. Avui al matí escoltàvem el president Puigdemont a Catalunya Ràdio i ell parlava d'una confrontació intel·ligent. Jo no sé què és una confrontació intel·ligent, no ho sé, però és que ens ho expliquin i si ens porten una proposta segur que arribarem a algun acord, segur, perquè anem cap a dos objectius estratègics clars, que són compartits, que són l'amnistia i l'autodeterminació, això ho tenim clar. Per tant, posem-nos d'acord en aquestes dues qüestions i anem a avançar cap aquí, des de la diversitat, evidentment, ideològica, que sabem que existeix i que no podem obviar. Alguna altra intervenció, pregunta? I és que, a més a més, després de les eleccions és evident que ens haurem de posar d'acord. I tant. Esquerra Republicana, Junts i qui sigui que surti. I això és complicat, perquè què vol dir aquesta... Com ens en sortirem, per exemple, com deia el Pep, per parlar de pensions, per parlar si hi ha gent de dretes, d'esquerres... És evident que no podem anar tan junts segons amb què, no? Perquè la visió de l'esquerra o del centre dretes no té res a veure. Com ho farem? Perquè ens veiem obligats a pactar. No hi ha solució aquí. Jo per això deia, i crec que és important, que tinguem en compte el paper que tenen la mobilització popular als carrers. Crec que és important que quan hi va haver l'altre dia l'aprovació, i torno, perdoneu si repeteixo molt el tema, però l'aprovació dels lloguers, crec que va ser important la mobilització que hi va haver al carrer per pressionar també a grups polítics que potser no hi estaven d'acord d'entrada. D'altra banda, també és veritat que cal tenir en compte que en qüestions socials també hi ha altres aliats. I és veritat que aquí, per exemple, els comuns s'hi poden posar més d'acord amb qüestions com aquestes. Sent conscients que estan a govern i que estar a govern fa que es distanciïn encara més. Però cal tenir-ho en compte. I això, precisament, el que ens permet pensar és que gent que vota els comuns pot arribar a estar d'acord amb nosaltres. I per tant, si aconseguim d'entrada gent que vota els comuns que arribi a creure que la independència és una solució possible, segur que ja estem eixamplant la base, com diem. I això ho fem posant-nos d'acord, és veritat, des d'una posició més social. I és important. I és veritat que hem aconseguit que Catalunya cada cop tingui una visió social molt més progressista. I s'ha anat agafant cada cop un discurs més progressista i això és bo, perquè ens permet explicar també al món i a la resta, fins i tot de l'estat espanyol, a la resta de nacions sense estat de l'estat espanyol, que el nostre projecte és un projecte per més drets socials i polítics. I aquí, per cert, ara que enganxo això, és important també les aliances que podem tenir amb altres moviments independentistes de l'estat espanyol. És molt important. L'aliança que tenim ja directament des del Congrés amb els bascos i amb els gallecs ens permet arribar a pressionar amb molta més força el govern espanyol. I això ho hem d'utilitzar. I és una gran victòria política que a les eleccions basques i gallegues l'independentisme traiés tants vots. És una victòria també per nosaltres, perquè això el que fa és estabilitzar, en certa manera, l'electoralisme tant del PSOE com de Podemos, i en especial de Podemos, que són la gent que balla una mica entre l'independentisme i l'unionisme. Qui han pactat els bascos? Què vols dir? Qui han pactat els bascos? Sí, bueno, amb el PNB, amb els socialistes, però jo parlava de Bildu, per exemple, en aquest cas, que és amb els que tenim contacte. Sí, sí, clar, i es mantenen els socialistes gràcies a això, però tot i així, Bildu ha tret més força. Ah, sí, sí, sí. Sí, sí, però és el que nosaltres no busquem, Jo quan parlo de diàleg és evitar, tant com sigui, allò. O sigui, és el plantejament que no volem. La sinergia que hi hagi amb
Jo em referia... Quan parlo de l'independència... Fixa't que he dit independentisme basc i gallec i no nacionalisme basc i gallec. Em referia a Bildu i BNG, que han tret uns resultats impressionants. Impressionants. Sí, sí, comparteixo això que dius. Si no... Si, perdó. Sí? No sé si hi ha algú més que vulgui intervenir. Hola, Joan. Hola. D'entrada, jo no estic a la Conselleria d'Exteriors, però vull dir que no sé ben bé què és el que arriben a fer, però sí que crec que hem de ser conscients, evidentment, de que la política internacional es mou amb els interessos polítics, i això és evident. Crec que no podem oblidar, igualment, certes banderes que ens representen, i per tant hem d'intentar, en la mesura del possible, mirar de trobar interessos amb els països que no impliquen unes contrapartides grans. I crec que és això. Vull dir, si Estats Units ens posa com a condició tenir una base militar a Catalunya, al port de Barcelona, doncs està evident, no?, que això direm que no. Penso, vaja, és la meva opinió personal, però... Jo no prendré aquesta decisió, crec, vaja, però... Clar, jo crec que s'ha de ser conscient de que hi ha certes banderes que hem de seguir defensant, que això és imprescindible, ens ajuda en part seguir formant part de la Unió Europea, en part, amb qüestions com aquestes, i per tant també les hem d'aprofitar. La decisió, crec que aquest... Bueno, tant de bo arribem aquí molt aviat, tant de bo, però crec que encara queda feina per fer. Penso que sí, que també hem de ser conscients d'això, que implica feina a fer abans. Molt bé. Si no hi ha cap més paraula, i a més ja crec que d'hora anirem tancant l'acte, però a continuació us volem passar el visionat d'un vídeo on ens parlen l'Oriol Junqueras i la Marta Rovira. És un vídeo de 2 minuts i crec que us interessarà molt. Ser més i més preparats per tornar-hi i guanyar de manera definitiva. Aquest és l'objectiu principal del llibre que hem escrit a 4 mans amb l'estimada Marta Rovira. Una proposta estratègica al servei de tot l'independentisme, de com ho tornarem a fer, per què ho tornarem a fer i guanyarem. No en tingueu cap dubte. El llibre exposa la proposta estratègica d'Esquerra Republicana cuinada durant 3 anys i que es basa en l'anàlisi d'allò que es va fer bé i allò que ens va fallar l'octubre del 2017 per preparar-nos més ara i tornar-ho a fer. És un llibre que fuig del regrés, només hi trobareu propostes, i que vol ser un manual per posar-nos a treballar, perquè avui sabem millor que mai que no hi ha receptes màgiques, sinó només feina i més feina.
estem disposats a compartir-la, debatre-la i consensuar-la amb tothom, perquè només tenim una obsessió, guanyar la República Catalana. Fins a la victòria, sempre. Molt bé. Bé. No passa res. Sí? No, anava a donar les gràcies a tothom. Bueno, una mica l'acte que hem volgut fer, ara l'Artur us explicarà una mica, ha sigut doncs, primer de tot presentar una mica el que són els valors que ens mouen per seguir actuant, per seguir movent-nos. L'Artur ens ha situat aquests valors dintre del que som com a poble i de la manera que volem i que treballem, i la Marta ens ha situat tot això a nivell de país. Per tant, moltes gràcies per ser aquí aquesta tarda, Artur. Gràcies a tots, a totes, per haver vingut, haver-nos acompanyat. Només recordar-vos que tenim allà la parada de llibres de la llibreria d'aquí al poble, de Miranius. Intenteu no acumular-vos si heu d'anar tots a comprar, intentem ser una mica ordenats pel tema coronavirus. I a fora hi ha la parada d'Amnistia i Llibertat per recollida de firmes. El mateix, compte, cuidem-nos i molta salut i república.